això, és una graia una mica petita. Nosaltres hem vingut a explicar un conte. El conte dels quatre porquets i la lletra. Què diu així? Hi havia una vegada. Quatre porquets, que eren músics. I que vivien plàcidament en un piset de Mataró. Wow, wow. I tot el dia cantaven, no, primer cantaven. Cantaven i tocaven la granja. Perquè resulta que al pis de sota hi vivia el llop! Ai, quina por! On és el llop? On és el llop? Llop! No hi és el llop! Cridem-lo, cridem-lo! Llop! Ai, està aquí! I tu! El llop estava molt enfadat! Tot el dia sentint les gralles, tot el dia. Tot el dia. I es va enfadar tant i tant i tant que va pujar al pis de dalt i va trucar a la porta.